La flama el que fa és obrir camins de llibertat, d'unió dels pobles com som el Rosselló i l'Alt Empordà. Per venir a buscar la flama del Canigó, malauradament ho hem de fer a través de les pedres, de la vergonya. No pot ser que al segle XXI tinguem fronteres a Europa tancades. La flama és memòria viva, pertany al patrimoni material dels Països Catalans. No la deixem apagar-se. I cada any acollirem aquesta nova flama precisament com aquest símbol de llibertat que tots anhelem. Amb la flama podem reivindicar per fi amb normalitat el que som i el que volem. Som els Països Catalans, una nació en marxa en diferents ritmes i un mateix objectiu. Volem els drets i les llibertats de les nacions lliures i independents. Visca la flama del Canigó, visca Sant Joan, Festa Nacional dels Països Catalans, visca la Confederació Catalana, visca Catalunya!